Els orígens del taekwondo es remunten a l'any 50 abans de Crist, amb la pràctica d'un art marcial anomenat taekyon. Les primeres representacions sobre la seva pràctica les trobem en unes tombes on unes pintures murals mostraven dos homes en una baralla. El territori coreà d'aquells temps estava dividit en tres províncies o regnes: Goguryeo, Paekje i Silla. Els militars de la dinastia Goguryeo van desenvolupar un art marcial basat en diversos estils xinesos, però adaptats a les seves pròpies necessitats. Era un estil que donava molta importància als cops de peu, en comptes dels punys. Aquest estil de defensa personal sense armes és el que es denomina taekyon. Però un altre art marcial molt important de l'època és el subak. Trobem el seu màxim exponent en un cos de guerrers organitzats i instruïts en aquest art, el Sonbe. L'any 400, el regne de Paekje va intentar envair el regne de Silla. S'explica que Hwanggaeto, que per la seva fama era cridat el Gran de Goguryeo, va enviar 50.000 tropes de Sonbe per donar suport al regne de Silla, que va guanyar la guerra el 668 i va unificar els dos regnes. Poc més tard, l'any 670, també va vèncer la guerra contra el regne de Goguryeo i el va unificar amb l'ajuda dels Hwarang. Els Hwarang eren un grup d'elit de joves nobles dedicats a cultivar la ment i el cos per servir al regne de Silla. Aquest grup havia rebut una gran influència del subak després del seu contacte amb les tropes de Sonbe. La filosofia dels Hwarang, basada en un codi d'honor i de lleialtat a la nació, respecte i obediència als progenitors, honestedat i coratge en la batalla però ometent tota violència innecessària, va donar lloc a la base filosòfica del taekwondo modern. Però aquests principis es poden trobar ja en el document més antic de la història coreana, el Samguk Yusa, que va tenir un paper determinant en la història i unificació dels imperis de Corea. S'han trobat diferents vestigis de la pràctica de formes primitives del taekyon en diferents manifestacions de la dinastia coreana de Goguryeo. En són un exemple les pintures murals de les tombes reials de Muyeonchong i Samilchong. Aquestes representacions mostren diferents figures humanes en acte de combat, amb els braços estirats, representant, suposadament, la pràctica del taekyon. A causa de l'antiguitat de les tombes, es pot inferir que la població de Goguryeo va iniciar la pràctica del taekyon en el període comprès entre l'any 3 i 427. A Gyeongju, la capital de la dinastia Silla, es van trobar impressionants imatges budistes a les parets de la cova del Sokuram, al temple de Pulguksa. Aquests dibuixos ens mostren dos guerrers diamant practicant el taekyon, un símbol de la protecció del budisme contra els dimonis. L'època compresa entre 1147 i 1170 va ser un període de pau. Anys abans, el 936, Wang Kong va fundar la dinastia Goryeo, que ha donat nom a l'actual Corea. Es va recuperar la pràctica del subak, que es va convertir en un esport popular i va ser utilitzat com un mètode d'entrenament militar. Durant l'època Joseon de la dinastia Yi, entre el 1392 i el 1910, l'èmfasi en l'entrenament militar va desaparèixer. En aquells anys, la pràctica del subak només era permès en les competicions esportives anomenades Subakyu. Va ser l'any 1910 quan es va produir la invasió japonesa de la península de Corea. Llavors es va prohibir la pràctica del taekyon i del subak. No obstant això, ambdues arts marcials van continuar practicant-se en la clandestinitat i van rebre influències de l'estil de combat japonès caracteritzat per moviments molt ràpids i directes. Amb l'alliberament del territori coreà es va reforçar la pràctica del taekyon i del subak com a símbols de la identitat cultural coreana. El taekwondo és practicat en l'actualitat per milions de persones arreu del món i es va convertir als Jocs Olímpics de Sydney del 2000 en esport olímpic oficial.